Avui és una nit molt esperada pel Bonfire perquè avui, amb l'elecció de les nostres representants, comencem un nou exercici faller, és a dir, que les falles de 2010 les tenim ahir ja molt propet. Pues sí, mira, moltíssima il·lusió, il·lusions de les nostres candidates, il·lusions que és el lema d'este acte. Il·lusió perquè per fi hem aconseguit juntar a la gran família fallera i, com no, il·lusió per estar així esta nit. Mira, pa tu. Bueno, un aplaudiment, per favor. Un aplaudiment per al presentador, Carles Xova. Soc així, soc detallista. Maria, guapíssima, quina xiqueta. Com has dit tu abans, arriba el teu torn. Sempre seràs la nostra amiga, sempre seràs la nostra xiqueta i eres i sempre seràs la fallera major infantil de València de 2009. Xiqueta Maria Berbel Fernández. I ara sí que sí, amb esta caloreta dels aplaudiments no anem a fer-los esperar més perquè sabem que és un dels moments més esperats per tots. Anem allà, Judit. Anem allà. Sector Algirós, xiqueta Núria Ortí Serrano, falla Barri de Sant Josep. Estem arribant al final d'esta primera part. Ara anem a fer un xicotet de descans, però els anem a deixar amb un nou número de música, de ball, d'art, i nosaltres anem a veure si les candidates majors tenen la mateixa energia, la mateixa il·lusió que han posat esta nit les més xicotetes. I Judit, això només és el començament. Imaginen vostès el que els espera la resta d'esta nit màgica. Fins ara. Disfruten. Enhorabona a totes. Enhorabona. Xiques, xiquetes, falles, comissions, familiars, enhorabona. Així les tenim. Les Corts d'Honor de les Falleres Majors de València 2010 i entre elles, dos d'elles seran les futures falleres majors. Bueno, Judit, ha sigut un honor estar amb tu esta nit i amb tota la gran família fallera. Gràcies també per fer-me disfrutar a mi d'esta manera i de ser partícip també d'esta gran nit, Judit. Gràcies, Carles, gràcies a tots. Bueno, meus amics, ara sí, deixarem que elles disfruten amb tots vosaltres, però no podem acabar este acte sense escoltar el nostre himne de la Comunitat Valenciana. Amics, moltes gràcies i bona nit. Fins sempre, gràcies.